Mira, avui sortim al carrer per rebutjar la sentència del Tribunal Constitucional que retalla l'ampliació de la llei catalana contra els desnonaments i per exigir als candidats i candidates de les eleccions del futur Parlament de Catalunya una nova llei d'habitatge que recuperi les mesures anul·lades. Aquest atac, ordenat per la banca i executat pel PP, és encara més greu en plena tercera onada de la pandèmia. Anul·lar els lloguers socials obligatoris quan acaben els contractes, no fer lloguers socials obligatoris quan la gent hi havia famílies vulnerables fent ocupació, és un atemptat contra els drets fonamentals. Si no ho evitem, un mínim de 3.500 famílies que estaven esperant el lloguer social que els donava aquesta llei seran desnonades d'aquí a res. Ahir es va publicar la sentència i havent comprovat que anul·la les mesures per un defecte de forma, no de contingut, se'ns obre una oportunitat que no desaprofitarem. Si cal una llei i no un decret llei, aconseguirem una nova llei. Exigim als caps de llista de les eleccions catalanes i al futur govern que aprovin d'urgència una nova llei que recuperi article per article les mesures anul·lades. Volem que aquesta sigui la primera llei que aprovi el nou Parlament i així els hi demanem. I avui el que volem és rebutjar, mostrar el nostre rebuig a la sentència aquesta, que un cop més ha sigut un nou atac a la sobirania popular per part del PP, i amb la connivència del Poder Judicial es poden permetre el luxe de fer i desfer les lleis que escollim des del carrer. Aquesta llei va sortir del 2015, l'hem ampliat el 2018 i no podem permetre el que ha passat. I el que sobretot el que no podem permetre és que el PSOE ha fet la vista grossa, no ha mogut un dit per intentar aturar aquesta suspensió. Ho hagués pogut fer amb un acord bilateral amb la Generalitat, no s'ha mullat, ja li està bé que el PP li faci la feina bruta, això també volem visibilitzar avui i deixar molt clar que ara que estem treballant amb una llei estatal que les properes setmanes ja es presentarà al Consell de Ministres, el que no pot ser és que el PSOE doni continuïtat a les polítiques dels últims anys i que aquesta llei, la 24/2015, que guanyem a Catalunya, sigui la punta de llança que marqui el camí del que volem que sigui una llei d'habitatge digna a tot l'Estat.